L'esport torna a agafar protagonisme a la Festa Major de Terrassa, concretament l'esport de dues rodes i pedals. A l'Avinguda d'Àngels del Sallent, la penya ciclista Niquis organitza el 19è trofeu Festa Major de Terrassa. Més de 60 ciclistes de diferents categories competeixen en un circuit tancat per saber qui és el campió de la ciutat. Encara no ha començat aquest trofeu Festa Major de Terrassa i aprofitem per parlar amb el responsable de tot això, Ramon Tejedor. Què tal, com estàs? Bé, bé, de moment bé, tranquil. Ja veurem com acabarem. Tot a punt ja per començar aquest trofeu? Està tot a punt, tots els carrers tallats, tota la Guàrdia Urbana assabentada de tots els cruces. Vol dir, de moment està, quan els àrbits vulguin, donem la sortida. Escolta'm, quants ciclistes participen en aquest trofeu d'aquest any? Avui dia hi ha 59 corredors entre masculí i femení, que hi ha 12 fèmines. 12 fèmines i seran 47 corredors i 12 fèmines més, que són els 59. Quantes categories tenim avui aquí? Avui tenim tres categories. Tenim la categoria de cadet i després tenim en fèmines, tenim cadets i júniors. Parlem d'equips, perquè entenc que no només participen equips d'aquí Terrassa. No, és que participen equips de tot Catalunya. O sigui, tenim aquí, tenim el Vilanova, tenim el Can Inglada, tenim l'Aniquis, tenim el Sant Boi, tenim el Torrent, el d'això és el del de Vic, Escola de Vic, després en fèmines tenim el Catema, tenim el Corbi d'aquí Terrassa, tenim el, sembla que hi ha dues Morenito també, vol dir que hi ha una diversitat d'equips. És a dir, entenc aleshores que aquest trofeu Festa Major comença a ser un clàssic, no només de la Festa Major, sinó entenc també del món ciclista d'aquí al Vallès. No, no, aquesta cursa ja fa anys que es fa, tens de tindre en compte que és una de les clàssiques i està dintre el calendari de la Federació Catalana de Ciclisme, de la Copa Catalana, ja sigui masculí o femení. Vol dir, per això es fa, o sigui, es va sobre la llicència de la Federació Catalana de Ciclisme. Escolta'm, a banda del trofeu Festa Major de Terrassa, també esteu celebrant el campionat de Terrassa. Com va? És a dir, com es decidirà aquest campió? I quantes edicions porteu? Perquè no són precisament poques. Bueno, tens de tindre en compte que es fa el campionat de Terrassa de la següent manera. O sigui, el guanyador de la cursa no pot optar al campionat de Terrassa sempre i quan no sigui de Terrassa. Un mes estan al campionat de Terrassa els que són nascuts de Terrassa. Després, evident, per classificació, ens classifica qui és el campionat de Terrassa de primer any i de segon any. Quants ens porteu? Perquè heu fet el campionat de Terrassa a diferents categories, múltiples versions. Tens de tindre en compte que et sembla, en total de totes les categories és el 62 que fem de campionat de Terrassa. Tens de tindre en compte que l'Aniquis es va néixer l'any 46. Vol dir, goita, si hem fet campionat de Terrassa. El que passa és que els hem fet en diverses categories. Vam començar en cadets com que anem ara, després que teníem juniors, hem fet en juniors, i quan teníem sub-23 el veiem en sub-23. Per això és aquestes classificacions que tenim. Però totalment, globalment, el campionat de Terrassa em sembla que és el 62. Escolta'm, ja per acabar, hem parlat d'un circuit tancat, sobre unes 40 voltes, més o menys, han de completar uns 50 quilòmetres, però anem a les coses que aquí valen la pena, que és que hi ha gent que no precisament porta dos dies fent ciclisme. Secrets d'aquest circuit. O broma d'aquest circuit, perquè clar, no és precisament fàcil. El circuit és una broma, perquè ningú sap si no l'ha corregut, aquest circuit, perquè aquest circuit és de trampa. Tens de tindre en compte que hi ha 500 quilòmetres de baixada i 500 quilòmetres de pujada. Què vol dir això? Que tens un giro de 180 graus. Per fer un giro de 180 graus, tens de matar la bicicleta per poder girar. I després tens 500 quilòmetres de pujada, que és el que enganxa. O sigui, això és el que pica amunt, perquè si agafes des del carrer Bat fins al carrer Volta, el circuit tot és picat amunt. Vol dir, això és la complexitat que té aquest circuit, que ningú s'ho pensa, però la gent es queda molta gent, per això, per aquest motiu. Escolta'm, aquests 500 metres que diem de pujada, aquests 500 de baixada, a les cames, aquestes pujades quan es comencen a notar? Perquè diem 40 voltes, a partir de quan? A partir de les 20 ja veuràs com el pilot es va desfent. Es anirà desfent com si fos de gel, es anirà desfent i es diran que l'han. Vol dir, jo compto a partir de la 20 volta. Tens de tindre en compte que les carreres les fan dures els corredors, no és perquè siguin dures. Vol dir, si surt un corredor que té ganes de córrer, la farà dura. Després, abans de la volta 20, ja anirà desfent. Doncs, Ramon, moltíssimes gràcies. Et deixem estar, que tot està a punt de començar. I nosaltres, pendents
de com és aquesta sortida i de com acaba aquest trofeu i aquest campionat de Terrassa on, dèiem, 59 ciclistes competeixen, 500 metres de pujada i 500 de baixada.